exposar la presència en Jordi Folgado, però tenim la Fundació Vicenç Ferrer ben representada pel David Camps. Tenim ara un altre torn de diàleg entre una entitat social, la Fundació Vicente Ferrer, amb en David Camps, i una empresa important també a casa nostra, Mango, representada per la Blanca Muntades. Deixeu-me dir, més a més, són dues empreses, tant la d'abans, GAES, com ara en aquest cas Mango, que són membres, ho volia destacar també, de Respon.cat. És una empresa amb un compromís important i fora de dubte en el camp de la responsabilitat social. David Camps és el responsable de màrqueting i fundraising de la Fundació Vicenç Ferrer. Porta moltíssims anys, tota la vida que et conec, treballant en aquests temes, en diferents responsabilitats en el camp de la captació de fons, màrqueting, comunicació corporativa, Fundació Pere Tarrés, el sector cultural també, el Gran Teatre del Liceo, Fundació MAC, etc. I a més amb un paper actiu dintre d'aquest camp de les organitzacions del sector, membre de diferents comissions. També va ser secretari de la Federació Catalana de Voluntariat Social i actualment és membre de la Comissió d'Ètica de la Xarxa de Custòdia del Territori. Per tant, la seva implicació en el sector associatiu és important. Si et sembla que comencem per la vostra experiència, breument. Crec que la Fundació és prou coneguda, però que ens puguis explicar breument què és el que esteu fent, que teniu entre mans. Bé, com tothom sap, la Fundació Vicenç Ferrer diguéssim respon a les sigles del nostre fundador, Vicenç Ferrer, que quan es va reinstal·lar a l'Índia l'any 69, després que va ser expulsat del país per tot un moviment de lideratge que va crear, doncs es va tornar a instal·lar a Andhra Pradesh, a l'estat d'Andhra Pradesh, que és un estat diguéssim que té una característica climatològica de molt poca pluviometria i és un estat molt sec, és un estat que pateix sequeres recurrents. És un estat de 85 milions de persones i ara i actualment estem treballant en un altre estat que és Telangana, perquè fa 2 anys es va dividir en dos i va créixer un nou estat. Allà tenim un programa de desenvolupament comunitari que ha sigut sostenible durant 45 anys, més de 45 anys, des que l'Anna Ferrer, que és la nostra actual presidenta i la nostra directora executiva allà, vídua del Vicenç, doncs es van instal·lar amb el Vicenç, ha anat creixent amb el temps i diguéssim atén les necessitats de moltes bàsiques de les poblacions rurals, en una zona tremendament rural on l'enfoc principal des de l'inici va ser la defensa dels drets dels dàlits, de les comunitats de castes més baixes, les castes més empobrides, les castes més discriminades, i això ha estat un recurrent i ho segueix sent, tot i que ara ja treballem amb castes molt diferents, però els dàlits, el que abans era més conegut com els intocables, va ser o és el gruix de les persones a les que atenem en diferents necessitats bàsiques, i podem dir que treballem amb tots els objectius de desenvolupament del mil·lenni. Treballem en la construcció de vivendes, treballem en l'atenció sanitària, tenim 5 unitats hospitalàries que tenen cada any 1 milió de persones amb diferents especialitats, treballem amb les persones amb discapacitat física, intel·lectual, treballem i sensorial, treballem amb l'atenció a la dona, amb l'empoderament, el desenvolupament del lideratge de la dona en els seus àmbits d'entorn, treballem en l'educació, en primària, en secundària, en preuniversitari i en formació professional, en ecologia i en desenvolupament agrari, i em sembla que no em deixo, i en cultura i esports, que forma part integral també del nostre treball. És un projecte que és totalment transversal i que intenta respondre a una necessitat d'un país que, si bé és una economia emergent, congrega el terç de la pobresa en el món. Això és potser menys conegut, però 400 milions de persones a Índia viuen sota el llindar de la pobresa, per sota de $2 dia. I això, diguéssim, la desigualtat amb el creixement econòmic no ha parat de créixer. I diguéssim, aquest projecte o aquest programa que va visionar en Vicenç i l'Anna ha anat desenvolupant-se d'una forma capil·lar en un radi d'acció de 20.000 quilòmetres quadrats amb 2,7 milions de destinataris cada any de la nostra acció. Això seria una mica un global. Moltíssimes gràcies, David. Passem a l'empresa, passem a Mango. Ens acompanya la Blanca Muntades, que agraïm també que puguis estar aquí.
Ella porta 17 anys, em sembla, treballant a Mango, primer a Relacions Públiques i en els últims 10 anys com a responsable de l'acció social de l'empresa. Si ens pots explicar, no què és Mango, però si una mica quina és la vostra acció que feu en el camp de l'acció social. Bueno, l'acció social, sempre es parla molt de la responsabilitat social corporativa i l'acció social a Mango està separada. D'alguna manera és una cosa que és una decisió del propietari de l'empresa, que té molt a veure amb ell i que tot es treballa amb ell. Treballem en projectes d'aquí a Barcelona, també a països del sud, ho fem en temes de desenvolupament, també en temes més assistencials i també d'emergència, però tots tenen a veure amb necessitats molt bàsiques. Quan discutim una mica el tema de projectes, quan ens arriben, sempre han de tocar una mica les necessitats més bàsiques. Col·laborem en entitats que no són d'estructures molt grans, que són mitjanes i que ens permetin apropar-nos als països on treballem, si són els països del sud o si són aquí. És a dir, treballem molt a prop amb cada una de les entitats i amb les contraparts dels països. I és un departament que, a més de fer de projectes els clàssics que tothom fa, fem temes de voluntariat, clar, i també hi ha donacions de tot tipus, des de gènere, el que tenim a l'empresa. Nosaltres no som sanitaris, però bueno, tenim roba, coses d'aquestes. Mango és una empresa familiar de les grans, no? Empresa familiar de les grans, però aquí es dona una circumstància que m'agradaria evidenciar, i és que quan parlem d'entitats, normalment no parlem d'entitats familiars, però en el vostre cas podem parlar d'entitats familiars? Sí, en el nostre cas jo crec que som l'ONG familiar més important que hi ha a l'estat espanyol en termes de volum i pel model de governança. I probablement és per això que també molta empresa familiar se'ns acosta i tenim una especial connexió amb els valors compartits. Primer, per clarificar una mica com és el nostre model, diguéssim, a Índia tenim una ONG que es diu Rural Development Trust, que és la que va fundar el Vicenç l'any 69, que s'empara sota la llei índia, i reporta, diguéssim, a l'equivalent del que seria el protectorat de fundacions allà. Allà tenim un Board of Trustees que presideix un dels directors de sector i que té 4 trustees que serien l'equivalent als patrons, dels quals un és en Moncho Ferrer, el fill del Vicenç, que és director de programes també, i la resta de la composició són persones independents. En el cas de l'estat espanyol, quan es va crear la fundació l'any vinent farà 20 anys, doncs es va crear un patronat en el qual hi ha l'Anna Ferrer, hi ha el Jordi Folgado Ferrer, aquí el nostre director general, a qui jo represento avui, que està tot just viatjant d'Índia cap aquí, i després 2 patrons independents. Llavors, la família està en la governança i està en la gestió. I després tenim, evidentment, un equip professional aquí a l'estat espanyol amb 2 direccions generals, i allà tenim el que en diem un senior core team, amb directors de sectors temàtics, d'àrees de temàtiques d'intervenció, que són les que us he dit, construcció de vivendes, hospital, sector sanitari, etc. I un petit core team que impulsa el Moncho Ferrer com a director de programes per la part territorial. És com matricial, és una organització matricial que té temàtiques i, per una altra banda, regional, perquè penseu que atenem a població que viu en 3.200 pobles. Amb un radi d'acció tan gran, 20.000 km², necessites forçosament una organització territorial molt apropada al territori, que és justament una de les virtuts del Vicenç. El Vicenç el que anava era poble per poble, aterrava en un poble, dormia amb ells, menjava amb ells, estava amb ells durant 4 o 5 dies i veia què hi necessitaven i juntament identificaven necessitats, diagnosi de necessitats. Potser podia ser una escola, potser podia ser una clínica rural, potser el problema era a altres nivells de desenvolupament agrari. Aquesta realitat us permet tenir un nivell d'interrelació amb empreses familiars, us permet un nivell de relació amb empreses familiars, és això té una conseqüència en què, per exemple, us relacioneu més amb empreses familiars que no familiars o no necessàriament? Tenim col·laboracions d'empreses arreu, empresa gran i empresa petita, però és veritat que les empreses familiars potser en tenen més alguns dels valors que nosaltres promovem,
per proximitat també. El nostre director general és una persona molt propera, diguéssim, no té un estatus, té una manera de fer que fa molt propera a la gent, val? Després jo crec que també hi ha un valor compartit d'entendre el nostre model de govern, el nostre model de gestió i sobretot orientat als resultats i sostenible en el temps, perquè clar, hi ha poques organitzacions que puguin dir que han treballat en un mateix radi d'acció focus o en un mateix espai durant 45 anys anant-lo evolucionant, i això és un valor de l'empresa familiar, no? Que passa de pares a fills i que creix en determinats territoris. Jo crec que això ho entenen bé les empreses familiars, la gent que se'ns apropa, i nosaltres ens sentim còmodes i parlem un llenguatge igual. També hi ha un altre valor, evidentment, que té a veure amb la figura del nostre fundador. En Vicenç és viu entre la gent. O sigui, us podíeu fer creure que hi ha molts col·laboradors o no col·laboradors que se'ns apropen a nosaltres per la figura del Vicenç, diguéssim, per al lideratge que va inspirar, pels valors que va promoure de generositat, de solidaritat, de feina ben feta, del compartir, etc., que són perfectament vigents avui dia i que es veuen, doncs, si entreu a la nostra pàgina Facebook, 265.000 fans, doncs molta gent als comentaris que hi penja referent a la figura del Vicenç. Se'ns apropen moltes empreses buscant aquesta figura de lideratge, i això a nosaltres doncs, ens satisfà, és un llegat. És una gran responsabilitat mantenir aquest llegat i intentem impulsar-lo al màxim. I Anna, segueix el fet de ser empresa familiar? De fet, tot el que ha dit el David és real. Nosaltres ens vam apropar a la Fundació Vicenç Ferrer ja fa 10 anys i de fet vam començar el tema de l'acció social amb la seva fundació. Ens vam estrenar amb ells. I ho vam fer per dues raons, per totes les que ells ha dit, i perquè la primera, perquè el Vicenç doncs, era una figura enorme i que d'alguna manera doncs, sí que tota la seva vida era un compromís amb els pobres, i això era una mica una cosa que nosaltres buscàvem. I després l'altra raó era que una mica el seu projecte de desenvolupament integral que havia fet ens semblava excepcional, i és veritat que nosaltres arribàvem quan el projecte ja estava bastant madur, ja havíem vist els resultats i ens va enamorar el projecte, això és una veritat. Nosaltres el que vam fer amb ells és, vam decidir que treballarem amb ells, ens van mostrar molts projectes i el que vam escollir va ser el projecte de vivenda, i de llavors fins ara ens vam enfocar en temes d'infraestructura, vivenda i escoles. Per què ho vam fer? Perquè l'impacte era real i els resultats i afectava les vides de les persones d'una manera molt notable, i d'altra banda per nosaltres com a empresa era molt fàcil identificar de quina manera s'utilitzaven els diners que posàvem per fer els projectes, que això també és important per a una empresa. I doncs res, després hem fet molts viatges a l'Índia, seguim a la Fundació molt a prop, coneixem el que fan, el que nosaltres volem fer amb ells, inclús aquest any hem començat una nova aventura més al nord de Nantapur, amb una tribu, no sé si una ètnia, no sé com ho dieu. És més una tribu, és un grup tribal. És un grup tribal i és una aventura que ens agrada perquè és una mica començar de nou en un altre lloc, no sé si m'equivoco. No, és correcte, sí. I quan anem a l'Índia i estem amb l'Anna o amb el Moncho, amb tot l'equip que tenen allà, que és excepcional, veus que no només treballen, sinó que tenen uns valors molt particulars. I això sí que és veritat que en una empresa familiar com la nostra es té molt en compte. Detalla'ns més, però, com afecta el tema familiar, és a dir, fins a quin punt, allò que dèiem entenc que aquí hi havia uns valors de la propietat, no? Com això s'ha transmès, aquests valors de la propietat? Perquè les persones que ho porteu fins i tot? Honestament, Josep Maria, jo no ho sé, perquè ni soc de la família i no he pogut parlar amb el jefe d'això, això és la veritat. Llavors, el que jo he sentit és que s'ha fet un departament d'acció social exprofesament per col·laborar i per intentar apropar-nos als problemes de la gent. Sabem que nosaltres directament no podem fer res, però sí que podem ajudar a ajudar, i ho fem a través de la gent que millor ho fa, que són entitats tipus la de Vicenç o moltes d'altres, perquè és veritat que treballem en molts llocs i també amb entitats d'aquí. Jo sé que és una inquietud personal del jefe, però no sabria explicar
el que em preguntes, ho sento. Com ho feu per passar d'aquest model, diguem-ne, de transferència econòmica, per dir-ho així, de col·laboració, a que hi hagi una implicació més gran? És a dir, fins a quin punt en el vostre cas en aquests temps hi ha implicació de treballadors o hi ha desenvolupament d'habilitats socials? O sigui, quin és el nivell de connexió entre empresa i entitat? Com es vehicula? Depèn de l'empresa, depèn de l'entitat amb l'entitat de Vicenç Ferrer, doncs no hi ha molta col·laboració perquè ells són a Índia i nosaltres som aquí, és més complicat. Però sí que n'hi ha d'altres entitats a Barcelona que són molt properes, com per exemple pot ser, no sé, formació i treball, doncs temes de voluntariat. Jo diria que aquesta proximitat es crea amb els temes de voluntariat. I diferents departaments fan diferents coses. Per exemple, el Departament de Recursos Humans doncs, pot donar formacions, i ho fa, càpsules de formació en itineraris d'inserció o de reinserció laboral. Un departament com el d'interiorisme pot ajudar una entitat com Formació i Treball a rehabilitar una tenda doncs, al carrer Hospital a Barcelona. Un altre grup de gent d'interiorisme pot també ajudar a rehabilitar doncs, un centre de dia per gent amb discapacitat a Sant Martí. És que tenim molts fent moltes coses. Per les persones, pels treballadors en aquest cas que col·laboren fent aquesta tasca de voluntariat, què creus que representa? Com ho viuen? Ho viuen amb molta felicitat i estan molt contents de fer-ho a l'empresa i estan encantats de fer tot això. De fet et truquen sempre que hi ha algú que tingui a veure amb, per exemple, el departament perdó, és que estic una mica nerviosa, d'informàtica, doncs ho busquem, però també la gent s'apropa molt a nosaltres perquè ja com que portem tant d'anys sí que és veritat que saben que hi ha com un pool de voluntaris que fan coses diferents. També fem un dia del voluntariat que no té res a veure, és un tema lúdic i el que fem és anem amb nens de les CRAES, no sé, per exemple al Tibidabo o al Canal Olímpic, ho fem tot amb la fundació, amb una fundació que es diu Soñar Despierto. No sé, fem també el tema del teaming. El tema del teaming també el proposa el propi treballador, la gent fa les seves votacions i cada any guanya un projecte. No sé, aquesta és una mica la interacció que tenim. Una empresa amb vosaltres, a part de donar diners, què pot fer? Bé, pot fer moltes altres coses, com ha explicat la Maria José Gassó, no? En el seu cas, diguéssim, és un acompanyament a una necessitat especial d'una discapacitat sensorial, no? Que és la instal·lació de les pròtesis, els audiòfons, i fer que funcionin, i fer la formació dels formadors, de l'equip que tenim allà, per garantir que aquests audiòfons es puguin preservar bé en les oïdes dels nens i de les nenes. I es poden fer altres iniciatives amb DKV, amb la Fundació Integràlia, que sabeu que és un centre especial de treball. Doncs estem en un projecte pilot que consisteix en formar joves que tenen una base de formació no massa sòlida perquè es professionalitzin en l'àmbit de les plataformes telefòniques a Bangalore, a Hyderabad o a Chennai. Els acompanya una persona expatriada de DKV que fa una formació in situ allà als nostres equips en les habilitats comunicatives, atendre el telèfon, de recepció i d'emissió, en fer un currículum, etc. És un acompanyament que, diguéssim, ells DKV ho han fet a Perú, a Colòmbia, a Polònia, etc. I també han volgut posar-ho en marxa amb nosaltres amb un acord de partenariat. És una altra manera de col·laborar. Tu, David, però, que tens una experiència no només ara aquí sinó amb tots aquests temes, aquesta evolució que hi ha hagut en les relacions, com ho veus? És a dir, l'empresa que ara té l'oportunitat no només de donar diners sinó d'implicar-se, això ho veu amb por, amb respecte, és un impediment? Alguns et dirien, no, jo només et dono diners però no em facis fer coses rares. És a dir, realment és un tema que veus que les empreses entenen, genera interès, tenen ganes d'implicar-se per aprendre, per fer voluntariat? Hi ha sí, ha anat canviant molt, hi ha una evolució molt important els darrers 7 o 8 anys en termes del tipus d'implicació de les empreses. Hi ha una part que és molt important, que les empreses volen transferir, diguéssim, el grup d'interès empleats i treballadors, l'acció social,
i que a més també l'acció social estigui alineada amb l'estratègia de negoci. Això fa que quan col·laboren amb alguna organització doncs vulguin transferir o vulguin passar aquest coneixement a través dels propis treballadors, com ha explicat la Blanca o com ha explicat la Maria José en el seu cas. Val? I sí hi ha una tendència a la innovació en els models col·laboratius entre empreses i ONGs, i ho veiem per projectes que ens arriben, per propostes que ens arriben. Algunes són difícils de dur a terme perquè probablement hi ha un desconeixement de la realitat que trepitgem nosaltres, i altres les intentem encaixar com podem, com podem. Ara no explicaré un cas concret, però diguéssim, a banda d'aquesta experiència amb DKV, fa molt poc vam fer diguéssim a Anantapur, fa 3 setmanes, un mes, amb la Fundació Plan for the Planet, que és una iniciativa que, com sabeu, va impulsar un nano de 9 anys en el seu moment i ara en té 16, doncs, i que pretén plantar 1.000 milions d'arbres, si no m'equivoco malament, al món. Val? Doncs una acadèmia que ells en diuen que és una jornada de formació amb nanos per tal que siguin conscients de l'impacte que té el canvi climàtic en cada territori. Això és una iniciativa que s'està fent arreu del món, és el Félix Finkmaker, doncs l'està impulsant arreu i també va voler-ho fer. O sigui, els acords de partenariat, els models d'experimentació també són possibles sempre que parteixin de la base del coneixement del territori i del que és probable i del que és possible. Hi ha tot tipus, hi ha empreses que ens diuen no, mira, jo vull finançar doncs, una casa o la construcció de vivendes, etc. Ara, per exemple, un dels grans projectes que té el govern indi, com sabeu, el primer ministre, és que fins al 2020 vol equipar amb sanitaris totes les vivendes d'Índia, perquè Índia no ha fet els deures, a diferència d'altres països del seu contorn. 500 milions de persones a la Índia no van al bany, amb l'impacte de salut pública que això suposa. Però el govern indi, el nou primer ministre, ha dit escolta, això ho hem de tallar. Val? I Rocker col·labora amb nosaltres fa molts anys amb infraestructures d'aigua i llavors serà qui ens ajudarà a instal·lar sanitaris a 40.000 vivendes que ja hem construït en els darrers anys. Val? En alguns casos aquestes vivendes ja les construïem amb sanitari, però el problema era que no s'usaven. O sigui, hi ha d'haver un canvi cultural acompanyat al fet de la construcció purament d'infraestructura. I això és el que una empresa com Roca, que també té seu operativa a Índia, que té un office allà, doncs també li interessa apropar-se des d'allà, no només des d'aquí. I com podem saber l'impacte que té tot això d'aquí? Perquè clar, si parlem només en termes d'una donació es pot calcular ràpidament a nivell quantitatiu, diguem-ne, però quan ja parlem de col·laboracions d'aquest tipus, en el qual hi ha un impacte social i en el qual hi impacten les persones, teniu mecanismes per saber quin sentit té, finalment quin impacte té tot això que estem desenvolupant? A veure, hi ha, diguéssim, les mètriques de mesures quantitatives, que això ho sabem, o sigui que Mango hagi contribuït a construir 21 escoles, més una escola pública, més 980 cases, colònies de cases, etc. Això, diguéssim, en termes de beneficiaris, destinataris, això ho sabem i és una mètrica clàssica. Ara, després hi ha una anàlisi d'impacte complementari a això, diguéssim, que estem tractant d'analitzar d'una forma molt més professionalitzada amb un estudi d'impacte que estem elaborant, però que en el cas, per exemple, de Mango, el fet que diguéssim, ens hagi ajudat a construir cases a Anantapur, en els districtes on treballem, a Guti i a la zona de Madhakasira, és que, per exemple, doncs, quan construeixes una casa amb una família té un impacte de gènere pel fet que totes les cases les posem a nom de la dona. D'aquesta manera el marit, si se'n va amb una altra dona, no pot fer fora la família. Val? Això és molt important. L'altra cosa és que les cases diguéssim, preserven dels problemes de salut impactants allà. És a dir, una realitat de la salut que allà que aquí no seria impensable doncs és una picada d'escurçó. Una picada d'escurçó en un poble allunyat a 100 quilòmetres d'un hospital nostre vol dir la mort, val? O vol dir una discapacitat definitiva. O una picada d'escurçó, una picada d'escorpí, diguéssim, com baixa l'encefalitis japonesa per raó del fet que la gent viu dins d'una casa que està preservada, doncs té un impacte molt gran, i moltes altres malalties com la malària, etc.
o per exemple quan venen les èpoques dels monsons. Ho dic per posar exemples concrets d'anàlisis d'impactes que té el fet de construir una vivenda. No és només que 5 persones, una unitat familiar, viuran allà dintre amb unes condicions de benestar de salut millors, sinó tot un derivat d'altres coses. A Mango sou especialistes en talles, les talles de les peces de roba, però això de les mètriques també és un tema que us interessa, és a dir, quan col·laboreu amb entitats socials, manera de fer venir bé el canvi. Això de les mètriques és un tema que genera interès per una empresa, és a dir, us interessa allà on aposteu, allà on doneu el vostre suport, saber quin és l'impacte que té? És a dir, a l'hora de triar si col·laboreu amb una entitat o amb l'altra, és un tema determinant? Clar, és més que determinant, és molt, molt important i estudiem molt el projecte quan els presenten, fem un seguiment molt, molt proper i anem a tots els llocs on fem col·laboracions i veiem si de veritat allò té sentit o no té sentit. Et pots equivocar, clar que sí, però bueno, a mesura que vas viatjant coneixes molt tipus de projectes i de més, doncs, però l'avaluació és una avaluació més humana que d'altra, saber que realment les persones a qui tu vols ajudar d'alguna manera doncs té sentit i es fa bé. Aquesta és l'única mesura que prenem. I deixeu-me també que estem parlant d'això de la interrelació més en un sentit més profund, però que no ens faci por parlar també de la reputació, de com millora la imatge, i crec que és legítim que quan una empresa fa bé les coses i hi ha espais de col·laboració que això ho puguin posar en valor. Vosaltres això ho comuniqueu? No, de fet és la primera vegada que parlem una mica del que fem Acció Social a Mango, no ho havíem fet mai, ni mai s'ha publicat, només a la nostra memòria de sostenibilitat, però sí que es comunica molt a nivell intern. La gent que treballa a Mango sí que sap el que fem i el que fan també, i això sí que es comunica, però només a nivell intern. Tots els temes d'acció social realment es queden a casa nostra, mai hem buscat, mai hem parlat d'això. És possible que com que Mango té una política molt potent de responsabilitat social, el fet que el que comuniqui sigui allò que fa en temes de gestió de la cadena de proveïment, tot això d'aquí, fa que això quedi més ocult, inclús potser si ho publicitéssiu massa podria ser mal vist, perquè la gent es podria pensar, mira, què fan, o sigui, es podria semblar que és... És això, per això són dos departaments diferents, ho portem 2 persones diferents, sí que en parlem de vegades, però bueno, cada una fa el seu, i sí. Molt bé. Tal com ho has dit. Perfecte. I en el vostre cas, creieu que pot haver empreses que, ara deixem que faci la pregunta al revés, que us utilitzin a nivell de la marca que representeu? Bé, com portem ja anys col·laborant amb empreses, ja veiem una mica la primera aproximació, si té una bona intenció o si bàsicament el que pretén és utilitzar la marca per ampliar negoci, vendre més, cosa que diguéssim, o per crear negoci nou. Val? És a dir, a vegades t'arriben propostes que tenen a veure, estic creant una empresa nova, vull llançar aquests productes. Llavors, doncs no sempre, no és que no hi hagi mala voluntat, és que no és el mecanisme adequat vincular-se amb una organització com la nostra o qualsevol altra. Crec que és altres mecanismes per desenvolupar negoci. En el nostre cas no, jo crec, vull dir que nosaltres pactem, som molt transparents, pactem les condicions amb les quals l'empresa vol comunicar, respectem sempre el tipus de comunicació que vol fer i ens sembla bé, és a dir, nosaltres estem encantats que DAES comuniqui la col·laboració amb nosaltres, perquè és una marca que creiem que té uns valors compartits al 100% amb nosaltres, igual que DKV o altres empreses, estem encantats, com més millor. Si voleu portar qualsevol cosa que hagi quedat... Jo només volia agrair, perquè volia fer l'inici i m'he despistat, volia agrair diguéssim que la Cambra i que Responcat i que l'Associació Catalana d'Empresa Familiar ens hagin convidat aquí a compartir aquestes idees i especialment a l'Antonio i la María José Gassó, que els vaig empènyer molt a fer-ho. Doncs jo em sumo a les paraules d'en David. Moltes gràcies. Molt bé. Quan parlem de responsabilitat social, una de les responsabilitats és el tema dels horaris. Sabeu que el tema de la reforma horària és un tema important que tenim en aquest país, molt important, i potser en unes altres condicions no ho hauria dit, però ja que estem sent impecables amb l'horari, em permeto de dir-ho, són les 11 en punt, ara tenim una pausa cafè i en 20 minuts reprenem amb la taula rodona. Moltíssimes gràcies. Gràcies.